El Consell Comarcal del Baix Ebre ha declarat que no autoritzarà cap abocament de la planta de biogàs al clavegueram de l'Aldea sense l'aprovació de l'Ajuntament. De fet, el president de l'ENS, Toni Gilabert, ha apuntat que la decisió de fer la connexió correspon a l'Ajuntament. Aquestes declaracions venen després que l'Ajuntament de l'Aldea s'haja posicionat en contra d'esta planta projectada a Can Redó per la proximitat al municipi i haja advertit que no autoritzarà que les aigües residuals desemboquen al seu sistema de clavegueram. Des del Consell Comarcal també afegeixen que com a organisme responsable de la gestió de xarxa de sanejament per delegació dels ajuntaments, estan obligats a atendre les consultes d'empreses privades. En aquest sentit, l'empresa responsable de la planta va fer una consulta sobre la capacitat de la depuradora i els va contestar dins el termini estipulat. El president del Consell Comarcal del Baix Ebre insisteix que l'informe no és vinculant. L'informe, que és un dels molts informes que fem en aquest sentit, i que no s'informa als ajuntaments, perquè és un tràmit solament a tall, no és vinculant, és solament a tall informatiu. Efectivament, va dir que sí, que la EDAR de l'Aldea podria absorbir-ho, però recalca molt clarament el mateix informe que sense el permís de l'Ajuntament de l'Aldea no es podran fer aquests abocaments. Ho diu molt clarament.